Benvinguts i benvingudes a la pitjor generació del vostre podcast de One Piece, a confiança en català. En el dia d'avui estem en un programa Camí a Raftel. Ja sabeu que aquesta setmana One Piece descansa i per tant farem aquesta secció, un programa diferent, on parlarem de l'arc d'Arabasta. En el dia d'avui ens trobem amb l'Aleix. Què tal, Aleix? Molt bones, Caladín. Pues, encantat de tornar aquí a parlar dels arts aquests que et toca la patata, no? Un d'aquests moments, no?, que realment encara jo crec que està molt marcat per la nostàlgia, però jo crec que ens agrada també que sigui una mica així. I amb l'Adri, què tal? Bon dia a tothom. Bueno, jo el tinc més o menys fresc, l'arc, així que també em servirà per recordar coses i a veure què en traiem de la sessió d'avui. Vale, doncs en el meu cas, no el tinc fresc, no recordo gairebé res, sí que recordo, evidentment, les coses importants que s'han de recordar, però, entre tot, jo crec que haurem de fer un exercici de memòria perquè, en el meu cas, estic una mica malament, no? Però, bueno, volia parlar d'aquest arc igualment, perquè mola molt, i no sé, jo crec que podríem començar perquè la saga de l'Abasta és molt llarga. Llavors, abans de parlar de tota la saga, podríem fer una mica de context i després parlem del que és l'arc en si, vale? Per, diguem, posar una mica les coses en el seu lloc, no? Per exemple, no sé, podem començar a parlar de Baroque Works, que és una cosa que ens trobem molt abans d'arribar a Arabasta, i jo crec que seria força interessant. O sigui, què us sembla Baroque Works? Quan comencen a sortir? És una molt bona pregunta aquesta que l'ha dit. Perquè ara amb el live action, bueno, hem vist que surten des del principi, realment. O sigui, el manga i l'anime no apareixen com a tal, són com... Estaven ahí, segons el CCBS, buscant reclutar Zoro, no?, si no m'equivoco. I a live action han decidit incorporar-ho, cosa que està força bé, de cara a la segona temporada, que esperem que adapti aquest arc. Llavors, Clar, i mola. mola que sigui... Sí, perdó, Aleix, no? Mola que sigui una organització que vegis que està por ahí fent coses. No sé, realment Baroque Wars mola molt perquè realment és el primer, diguem, gran rival al que s'ha d'enfrontar la banda, perquè al principi doncs, veiem petites formacions de 2 dolents, 3, 4, però un cop ja la banda doncs, ha anat creixent realment, o de idear un grup que realment en certa manera també és més gran, saps? Que la banda dels barrets de palla. O sigui, realment és xulo perquè és la primera vegada que lluiten contra un volum de gent que realment els supera per molt. De fet, obro debat molt curt, vale? Qui guanya en una batalla a Arlong o tots els membres de Baroque Works? Hòstia, home, podria donar per un debat molt llarg, no? Perquè... Llarg no ho sé. Són molt forts, els membres de Baroque Wars. O sigui, Que són 2.000 persones, aproximadament. és que Arlong, tio, tiene blue haki, Arlong. Ja, té Blue Haki, però són 2.000 paios, No sé. I tens el no, Mr. Chu, Mr. 3... Nico Robin també és Baroque Works. Buah. No, res, ni de conya. Baroque Wars ja els hauria de xafar pel damunt només amb els personatges que tenen fruites del diable. O sigui, només amb aquests. Home, de fet, a la wiki hi ha la recompensa total de Baroque Works, o sigui, comptant a tots els membres, i sense comptar Crocodile, tindrien una recompensa d'uns 300 o 1.000 milions de berries. Vaya mierda, Que ¿no? és com... Vaya mierda, tio. Bueno, a ver, a esas alturas, pues mira, guay, ¿no? Pero ahora luego sí... Però la Clar, recompensa Lupin tenia d'Arlong, 30 tio... en aquell moment. Clar, Clar, Lupin clar. tenia 30 i Arlong també. O sigui que no està malament, tio. Bueno, jo crec que guanyarien les 2.000 persones aproximadament. Més Perquè o no són menys. 2.000 exactes, són 2.000 persones aproximadament. Però bé, vale, ja sabem qui és Baroque Works. I, bueno, l'arc aquest, en teoria, començava quan estaven ja de camí a Arabasta i de cop i volta un paio, un Okama, puja al Going Merry i comença a fer un espectacle. Això ho posa a la wiki, però és així amb calçador? Vull dir, no hi ha cap
mena d'explicació de per què aquest tio puja al vaixell i comença a fer un espectacle, perquè és que aquí sona com si fos, no sé, molt... Bueno, jo crec que es treuen els vaixells i pues un momento comedia, ¿no? El Luffy dirá, ¿quién va ahí, no? Típico y bueno, el Bon Clay otro que tal, ¿no? Així que, Un pana, És puro no sé, pana, tio, el Bon Clay. situació, pues, com quan es troben al vaixell del Brut, no? A veure quina hi ha ahí. Però I pum. primera presa de contacte amb un dels personatges més guais de One Piece, O sigui, jo crec que és el preferit de moltes persones. Potser no és el... O sigui, ara mateix no és molt important, però jo crec que és el paio que... O sigui, podria ser Nakama i a mi no m'importaria. Per tot el que ha fet, Per la tripulació. I I de a més, manera mola perquè... desinteressada. I a més el que mola és això, saps? El típic meme del cavall de com comença mega superdibuixat i acaba sent un cavall de merda. Doncs no, literalment, Bon Clay és un cavall totxíssim tots els moments en els que apareix. O sigui, no hi ha cap moment que diguis fluixeja una mica. I és un personatge que realment destaca això, saps? Que a vegades que n'hi ha alguns que tenen els i baixos, però Bon Clay jo crec que també Oda l'ha mimat moltíssim en aquest aspecte i sempre, sempre, sempre és el protagonista, encara que sigui doncs un secundari. És que la manera en la que acaba l'arc d'Arabasta i dius, hòstia, bueno, adeu Bon Clay. I després te'l trobes a Impel Down i fa el que fa, tio, és brutal, perquè és com... No està reciclant exactament aquests personatges, sinó que els fa encara més guais. És com super guai. Hòstia, estic dient molt la paraula guai. És que Bon Clay és guai. Però això, el que estava dient, que la manera en la que torna a fer servir personatges que sortien en sagues anteriors i fa que t'agradin encara més, és com els hi dona moltes més capes de profunditat, em sembla una cosa molt, molt interessant, perquè tu no t'esperes que torni a sortir un personatge que sí que molava molt, però no esperaves que tingués importància un altre cop. I De que fet, fos jo crec que és una decisiu. cosa que... Sí. I que ara ja no fa tant, saps? Jo crec que es troba una mica a faltar també que recicli tots aquests grans personatges que ha creat i que els aprofiti en un futur, i en aquest cas Bon Clay és un d'ells, però realment també tens Mr. 3, que també és molt important, inclús el mateix Crocodile, que és d'això, i Nico Robin ja ni en parlem, o sigui, estem parlant de personatges que te'ls presenta d'una manera a la saga d'Arabasta i també en aquest arc, i després veus que realment mires en el moment en què estan ara al dia i dius, ostres, realment són els mateixos personatges, però les motivacions, els objectius, la manera en com pensen és totalment diferent. A mi allà em va sortir un post a Twitter que me va semblar una soberana tonteria perquè era com... No sé si intentava tirar hate o alguna de... Amb la quantitat de personatges que hi ha a One Piece, de per què no para d'introduir nous com tal i no reutilitza els vells que té, no? Perquè a qui li importen los putos 6 Vegapants quan tenim a, jo què sé, posar com personatges que igualment jo crec que és algo que fa molt bé amb això, no? I mira Mr. 2, que el que dèiem, el va reutilitzar... Bueno, Mr. 2 i Mr. 3 i Mr. 1, que a Impel Down van tornar. I ara estan por ahí igualment. Mr. 3 està en Boogie, Mr. 1 està en Crocodile, suposo, que no ha sortit, no? I, i és això, que mola que personatges que siguin sobretot d'altres bandes que no estiguin lligats a elles, perquè òbviament si un personatge com, jo què sé, el Viper de Skypiea, pues no esperas que torni a sortir porque está en su puta isla, ¿sabes? Y vive ahí. Luego se irá a ayudar. Però aquests personatges estan por ahí fent coses. I mola. I ara estava pensant i em sembla com molt fort que en el moment actual que estem en el manga, que tenim Buggy, Crocodile, Mihawk, la Bibi ha sortit també, el Wapol també, i m'estic deixant alguns més, Però, bueno, Cobra també ha sortit ara en el flashback del Reverie. Tots aquests són personatges de l'arc d'Arabasta o de la saga, més ben dit, i estan tenint un protagonisme molt important en el moment actual del manga. I clar, és això que estava dient abans, que Oda t'agafa personatges que fa molt que no sortien i tornen a tenir una rellevància brutal pel sol fet que ha estat com desenvolupant com si fos rotllo un granet de sorra que després va creixent, va creixent, va creixent i es fa una muntanya, doncs aquí està passant una cosa molt similar. I jo crec que si mirem una mica totes les sagues que hi ha a One Piece, potser els personatges que estan tenint com més protagonisme de nou
són els d'Arabasta, perquè sí que també ara el CP0 és molt important perquè estem a Egghead i tal, però en general jo crec que Arabasta surt molt reforçada, no? Tal i com estan les coses, perquè també el Mr. 3, el paio de la cera, ha sortit també quan estava amb Cross Guild. O sigui que són molts detalls que em molen molt. Total. És com el bon vi, no? Que amb el pas del temps, doncs, també com envelleixen els arcs, que hi ha arcs que envelleixen millor, n'hi ha arcs que envelleixen pitjor, i realment, ara va estar jo aquí en aquest arc, hosti, realment et planteja, doncs, moltes coses, posa com el ciment d'una mica el que diu, hosti, així és com vull explicar la història, saps? L'Eix Blue sí que va una mica tantejant, com que hi ha coses una mica inconexes, va i a perilla i no acaba de donar-li un arc narratiu concret durant tot aquest viatge, però ara basta sí que tu ja saps que realment doncs, en aquella illa doncs, es començarà a sentir el nom de la banda dels barrets de palla i ja us dic, jo crec que em quedo moltes coses, però els personatges de Baroque Wars jo crec que són divertidíssims i a més també et serveixen com a entrada a les fruites del diable, perquè recordem que gran part de tots aquests personatges tenen fruites del diable i fins ara no n'havíem vist ni una i un cop entres a la Grand Line doncs necessites personatges així com super característics i super accentuats per entendre el funcionament d'aquestes fruites. Quin és el vostre membre de Baroque Works preferit? O com a mínim, us recordeu d'algú? Jo crec que si hagués d'escollir agafaria la pistola que es va menjar la fruita d'un gos. Stop, Stop. Això, poca broma, tio, perquè clar, ara ja sabem, o sigui, ara tenim molta més informació de les fruites que abans, però imagina't anar al dia, trobar-te aquest gos i dius, hòstia, aquest gos li han posat una fruita d'una pistola i et diuen, no, és al revés. Clar, el meu cervell no ho podia entendre, això. No, o sigui, si ets un nen que estàs veient One Piece per primera vegada, veus aquell gos i dius, quin gos més raro, però però no et quedes ni que una pistola s'ha menjat una fruita d'un gos. És que... A sobre és com una tècnica que utilitza també després amb l'espasa d'Spandam, que també és el mateix que és un elefant i penses, un elefant s'ha menjat la fruita d'una espasa i és al revés. I després això ho explica Vegapunk, no? Que, bueno, no sé si era Vegapunk, però ho expliquen que li pots posar a objectes inanimats els poders de fruita mitjançant la ciència. Que això, pues, és molt, molt guai. Vale, raro, però bueno. Vale, bueno, això que el Okama puja al Going Merry, toca a tothom excepte a la Sanji i a la Bibi, cosa que vol dir que es pot transformar en tots els membres dels Mugiwara i que els poden reconèixer més tard. I bé, després d'això, los pirates de Sombrero de Paja finalment arriben a través del puerto de Nanohana, Arabasta. I llavors Luffy té molta gana, comença a buscar un bar, restaurant, típica cosa que fa Luffy quan arriba a un país que està desestabilitzat. I, vale, sí. Llavors arriba a un bar i està en el mateix bar a Port Gas Ace, que s'està preparant per estomacar-se contra Smoker, tio. Hòstia, és que comença fort el puto arco, tio. És és duríssim. I a més també mola perquè és una vegada més el paral·lelisme aquest, no? Tu saps que cada vegada que vagin a un bar, els membres de One Piece trobaran algú, ja sigui a Barba Negra, sigui a ells, sigui l'almirante aquest, el Fugitora es diu? Sí. Fugitora. O sigui, mola perquè inclús també en live action també es va readaptar, no? Que realment els bars sempre et donen entrada a personatges molt guais i tu veus a ells i dius, hòstia, quin paio, Quin és este hombre? Ja, tio, o sigui, el veus i ja et poses catxondo. O sigui, no sé com es diu, però m'encanta. I bueno, i llavors veuen a l'Ace i tal, intercanvien algunes paraules i quan comença Luffy a menjar dins el bar es troba l'Smoker i diu, hòstia, aquest paio no me'l puc baixar. Adiós. I comença a córrer... O sigui, bueno, però aquí molt... O sigui, això és una demostració del seu seny. O sigui, una vegada que diu, hòstia, això no ho podria fer, i comença a córrer, em sembla una tonteria, però molt ben fet per Luffy, perquè aquí podria haver acabat la sèrie i, pues molt intel·ligent de la seva part.
De fet, quan comença a fugir, el qui ajuda a que puguin escapar és l'Ace, perquè és quan comença a lluitar contra Smoker, i tenim, doncs, una primera lluita, potser, de la sèrie de dues lògies. Sí. A sobre, És una cosa que es veu. fruites relacionades, no? Una mica, foc i fum. És com bona jugada. Sí, està molt Tampoc bé. no hi ha una victòria clara, no? Com que han d'escapar i això, tampoc Sí. no s'estan... Ells tampoc no vol carregar-se a l'Smoker. O sigui, Home, és Smoker una... a principis de la sèrie estava bastant xetado, Hòstia. però jo No, no, crec que guanyaria l'Ace igualment. Sí. Perquè A estem veure, parlant d'un dels comandants de Barba Blanca, i Barba Blanca, ojito. a veure, Smoker li guanya algú realment? O sigui, a aquestes altures li guanyava a Luffy perquè no tenia Harry, però... Que Smoker sí. té una victòria en Jo la crec que pelea. no. Jo crec Bueno, que... a l'Octam. Bueno, sí, Lockdown, però ni tan sols és victòria del tot perquè Sí. se la treuen. Dragon li roba la victòria. Però igualment jo, encara que les coses canvien, o sigui, jo considero Smoker un personatge molt respectable, eh? Encara que sigui ara un panza, tio, jo el respecto moltíssim. Però bé, després de que ell se'ls ajudi, arriba el vaixell al Going Merry, i aquí és quan els hi pregunta als barris, que això és molt loco. O sigui, els hi pregunta si es volen unir a la tripulació de Barba Blanca, tio. En plan, no ho sé, És veritat. jo no entenc això. O sigui, si sabia que Luffy volia ser pirata, vale, potser encara, o sigui, ell sabia que el Luffy volia ser pirata, però no sabia que també volia la seva pròpia tripulació, en plan, que això era molt important. Per això, clar, la pregunta aquesta no és que estigui fora de lloc, però has de pensar una mica, no?, per què la fa. Perquè si no, tio, tu no li preguntes a Luffy, escolta, abandona la teva tripulació i veniu tots aquí a la família de Barba Blanca. Però convida només al Luffy o a tota la banda a unir-se? Hòstia, pues... A ver... No, jo entenc que de tota la banda, no? És que si no sí que és una mica feo, no? Com quan estàs amb un grup d'amics i només invites a un... No sé pas. Joder. Home, Està feo. aquí a la wiki, la nostra font de confiança, que són molt rigorosos, ja ho podeu veure, Sí, sí. aquí diu que ell s'hi pregunta a tota la tripulació, però em faria molta gràcia que només li preguntés al Luffy, tio, en plan, que davant de tothom, bueno, deixa... Imagines que li diu, però a Chopper, jo necessitem un metge, saps? Tu pa dentro. Necessitem Lo una de cuidar mascota. viejos, ¿cómo lo llevas? Home, de fet, necessita un metge, de veritat. Necessitem una Sí, sí. mascota, tio. Home, sí que la pregunta és com una mica fora de lloc a primera, sabent el somni del Luffy, no? I l'Ace que el coneix força bé. Però també té una mica de sentit sabent la backstory del propi Ace, no? Perquè ell també volia ser el rei dels pirates al principi i després quan coneix a Barba Blanca diu jo vull servir-lo i vull estar amb ell i vull fer que ell sigui el rei dels pirates. Llavors, com pot dir això Volia una mica família. això? Sí. Mola molt això també, perquè comença no, pensant que vol una cosa, però realment el que vol és una família. Que per lo que sea, pues, no tenia. No tenia... Bueno. Sí, i després, bueno, tenia una família i després té encara més família amb Sabo. O sigui, aquest paio li creixen però els germans a mesura que continua la sèrie. Però bé, després de que Luffy digui que no a l'oferta, li dona la Vibrecard, que mola, perquè no havíem vist una Vibrecard encara en tota la sèrie, i aquí ens expliquen això, que gràcies a aquest tros de paper podem veure si algú l'està palmant o no. I també, si vols retrobar-te amb aquesta persona, doncs has de seguir l'atracció magnètica de la Vibrecard cap a l'altra persona que té el paper. I mola molt perquè aquí és com petit bocinet de world building de One Piece. En plan, té aquest tros de paper, serveix per això. I és molt significatiu perquè després trobem a tota la sèrie en moments molt importants on hi ha personatges que moren i veiem com les seves vibrecards es cremen del tot. I és com, es fa molt dur, tio, perquè o sigui, jo m'imagino que, o sigui, que si existissin al món real, tio, seria com molt bonic que algú et donés com un tros de la seva vibrecard, saps? O sigui, és una cosa que realment et faria sentir que estàs com connectada a l'altra persona. I també t'ajuda a saber si està bé o no. Claro. En veritat, sí.
Però bueno, per algú tenim mòbils, no? Avui en dia. M'estimaria més tenir una Vibrecard que un puto mòbil, tio. Hòstia, una pregunta que m'ha vingut ara, en plan, quan, spoiler, mor Ace, que es crema la seva Què diu? Vibrecard, eh, és l'única Vibrecard que veiem que es destrueixi? Doncs ara que ho dius, Pues no ho entenc sé, que però sí. és molt bona pregunta. Perquè, en plan, clar, es crema, però es crema perquè totes es cremen o es cremen perquè ell és Però el com de chaval tiene fort? fueguito, ¿no? Clar, és com... No? No sé si és casualitat o què, però... No sé. Per M'ha exemple, si vingut tingués aquí. Smoker, que s'aniria convertint en fum. Pot No, ser, no? no jo crec que totes es cremen, eh? Em sembla que... Crec que quan Luffy estava Impel Down o alguna cosa així enmig del time skip, Sí. que estava com molt fotut Luffy, i crec que algú tenia la seva Vibrecard i s'estava com cremant, o alguna cosa així, no sé si us sona, perquè Me potser sona la estic... situació, però no sé quan va ser. No sé, vaig a mirar en Google Imágenes, tio. Ver Vibrecard. Mira, sí... Però, Ah, no, espera, és un meme de la Big Mom morint, jaja. Ah, bueno, això ho comentaven també quan Kaido li dona la primera pallissa a Luffy. Tota la flota de los sombreros de paja no va veure que potser la Vibrecard estava una mica... No? patxutxa, no? Sí. Patxuro estava. Està un poc patxura, la Vibrecard. Però, a més, és curiós perquè, o sigui, surt ara la Vibrecard aquesta i després la té, o sigui, surt ja a Thriller Bark Lola que en dona una, no? Sí. I després d'això ja, o sigui, després ja només hi ha aquestes dues. O sigui, tot el pre-time skip només hi ha la de la Lola i la de l'Ace. No? Bueno, i la de Luffy... Ah, bueno, pre-timeskip sí. Sí, sí. I Bueno, també una manera de veure si un personatge té com molta esperança de vida o se li ha reduït és mirant la seva Vibrecard. I la Vibrecard de Luffy no l'hem vista un altre cop encara, però no m'estranyaria si s'hagués escurçat una mica la llargada d'aquest tros de paper. no. Que pel que sigui la cinquena marxa jo crec que ja en parlarem algun dia, però que muy sana no és. No fa pinta de ser sana, en absolut, tio. O sigui, si després, quan s'acaba la transformació, et tornes en un octogenario, tio, que li està donant un atac al cor, ojito, eh? A Però veure, escolta, totes les transformacions de Luffy que ha tingut sempre ens han vingut en el compte de esto te va a matar, esto te va a matar. I al una final no. cosa és que fossis el Gear 3 i després estiguis com chiquito, que dius, bueno, no passa res, però no és desagradable. En canvi, tio, quan et poses amb el Gear 5, és com molt més agressiu, saps? Per la teva salut. O sigui, potser Sanji fuma, però Luffy té el Gear 5, jo crec que són dues coses molt similars, eh? Què és més perillós, el Gear 5 o fumar 1000 cigarros al dia? No estic segur, eh? Jo crec que estan a la part, aproximadament. Bueno, com estàvem dient, després que li donin la Vibrecard, crec que és quan comença... Ah, sí, aquí és quan la Vivi envia a Karoo a la capital d'Arabasta i bàsicament el que vol és que Karoo informi al rei, a Cobra, que en pau descansi, que, bueno, pues, que hi ha uns terroristes que es fan passar per molta penya, que estan infiltrats, i que volen desestabilitzar el país fent una guerra civil, no? D'aquesta manera ja s'ha informat al rei i ja com que les dues parts estan una mica ja comunicant-se i després d'això ja, bueno, arriben a Arabasta i arriben al poble aquest, no? Que estava com atacat cada dia per tormentes de sorra, on ens trobem amb un viejo, que és el paio, o sigui, és el paio, és el pare del... com es diu? Del Koza. Això mateix, molt bé, Adri, tio. Algú que s'ha mirat la sèrie. El pare del Koza, que aquí Vivi diu, el Koza és el meu amic de la infància, però ara és el líder d'aquesta cèl·lula terrorista. I dius, bueno, pues nada, buen amigo tienes. I després d'això, crec que ja arriba Crocodile, perquè els capturen. Diu, els barret de palla deixen Juba, que és el poble, no?, pel matí, i Vivi vol viatjar a Nanohana, que era la capital d'Arabasta. Llavors, aquí és quan... Ah, sí, aquí això hem de parlar una mica,
que és quan Luffy i la Vivi tenen una discussió molt interessant, perquè presenta pues, uns dilemes morals, que és quan si tu ets capaç de salvar a tothom o si, o si no pots salvar a tothom, saps? Perquè em sembla que Vivi deia hem de trobar alguna manera de salvar a tothom sense que ningú mori, i Luffy li diu escolta, tu el que ets és una pallassa perquè no és realista que ningú, o sigui, mori. O sigui, salvarem a totes les persones que puguem, però hi haurà persones que no puguin viure, perquè és impossible. Potser algú s'haurà de sacrificar, no?, per una bomba, per exemple, i morir. Quizás un chaval que... Home, però Però... no recordava, o sigui, no recordo si la discussió era si hi han d'haver-hi sacrificis o simplement si no podrà salvar-se tothom més que res perquè hi ha persones que s'estan morint de gana, persones que s'estan morint de set, simplement per timing i perquè no ets omnipresent, perdó, no podràs salvar totes aquestes persones. Però com a mínim podràs salvar el país i podràs salvar un munt de gent, que tampoc està malament, Oye, que no Vivi? està mal, No està Que mal, no no està està mal, mal. tampoc. A veure, per a una guerra civil. Mola perquè, a més, també et va posant com la llavor ja arcs enrere també una mica del que veurem al final d'aquest arc, no? Que és una... Bueno, ja que realment doncs, veiem com totes aquestes llavors al final de l'arc, no? En moments decisius, realment, aquestes converses tenen un impacte en les decisions que prenen cadascun dels personatges i també com reaccionen al que els envolta. I en aquest cas jo crec que és un Luffy sorprenentment madur, veient després encara el viatge que ha de fer com a capità i com a persona a l'hora de protegir la gent que estima. I tot i així, no sé com d'això, però em mola perquè en aquest arc ja Luffy tu ja el veus que comença a patir contra el que és el dolent d'aquesta obra, que jo no sé si em voleu començar a parlar-ho ja, però a mi em flipen les batalles de Luffy amb Crocodile. O sigui, em semblen una cosa d'un quiero y no puedo i realment el posa a lloc, saps? Per primera vegada el Luffy. I dos cops, a sobre, o sea... Espera. Digue'm qui ha guanyat dues vegades el Luffy. Jo crec que no tanta gent. Kaido. Però sí, ja està. A veure, i és normal, no? Al final. Però sí, Sí. és l'únic. Bueno, i saps si Kizaru? Pròximament. Bueno. Ja veremos. I això també ho vull veure a live action, aquesta discussió del Luffy i la Vivi, perquè en el live action encara no hem tingut aquest desenvolupament de Luffy com a capità i de prendre decisions com superimportants i aquesta maduresa, no?, hòstia, que són pirates i no tothom es pot salvar en aquest món, i jo ho vull veure per bàsicament veure plasmat aquesta evolució del personatge, no?, que em sembla pues, força interessant. Sí. I després d'això ja comença lo chido, com dirien els holandesos. Els barrets de palla ja arriben a Rain Dinners, que és com un joc que és propietat de Crocodile, ¿vale? I mentre estan allà... Certa ciutat, no? Sí. I quan estan per allà, Crocodile tenia una reunió clandestina amb, no sé si era amb la Nico Robin, en plan Mr. Sandy, crec que era. Sí, i ja està, no? O sigui, reunió de Crocodile i Miss Sandy. Bàsicament està explicant-li l'objectiu de Baroque Works ara mateix, que és pues, desestabilitzar el país i pues, bàsicament quedar-me con los petrodòlars. I aquesta reunió és interrompuda per Mr. 3, que diu que no va poder aturar els barrets de palla i a Vivi. Llavors, li demana disculpes, Crocodile les accepta i, a canvi, llença Mr. 3 al seu aquari on estan els cocodrils aquests enormes, no? Perquè pugui tenir una mica de companyia agradable. Llavors, la resta de gens... Sin rancores. La resta de gens oficials de Baroque Works obtenen les imatges de Vivi i dels barrets de palla gràcies al que va fer el Bon Corell, que va ser tocar-los. Però, com vam avançar abans, no va tocar el Sanji. Vale. Llavors, no tenen informació de que Sanji és un dels barrets de palla i aquí em fa molta gràcia això. Crocodile dona ordre de perseguir a tots aquests, tret de Sanji i de Chopper, perquè es pensava que era la mascota, tio. O sigui, aquí ja va... Empieza el meme, Ja començaven a perpetuar el meme de Chopper és un
una mascota. O sigui, però, escolta, que sí, et queixaràs i tal, et farà mal a l'orgull, però els beneficis d'això, tio, no me jodas. No, sí, a ver, en verdad, a ver, aprovecha el bug, ¿no? Claro. Sí, a mi no em No, o vindria de sigui, gust que em perseguissin 2.000 persones. Bueno, a mi depende, ¿no? tampoc, Del perquè sí. momento. No I sé. a Chopper tampoc li agradaria, o sigui, que no es queixi tant, tio, i que accepti les conseqüències O de sea, ser una mascota. pobre Chopper, que ho vaig veure l'altre dia, allò de... Vius tota la teva vida a una illa de neu, surts, lo primer que vas, un desierto. Bueno, Hòstia, es lo que hay, ¿no? és el que hi ha. Per cert, parlant de Chopper, tio, vaig estar mirant com una entrevista amb el director dels efectes especials de live action i va dir una cosa que honestament em fa molta por i és que diu que si poden faran el Chopper com els Gyojin, sense CGI. No sé, no, és que no sé què és pitjor, tio, si CGI mal fet o si un maquillatge que no estigui a l'alçada, perquè no sé, deu ser més fàcil fer CGI, no? No? Home, és car, eh? CGI per tants capítols i per un personatge que va estar en pantalla molt de temps. No O sé, sigui però en que plan, també ho he estat pensant i has vist que hi ha una altra sèrie de Netflix també que hi ha com un niño reno així i que el posen d'exemple de com podria ser. Si és alguna així, amb un maquillatge encara més currat, pot ser. No sé si desentonaria tant, sobretot tenint en compte que Chopper és un reno que s'ha menjat la fruita humana, així que tingui més apariència humana. La Faction tampoc seria... Ja, tampoc no està mal tirada. ja, o sigui que em sembla molt bé l'argument de que Chopper també és una persona humana, vale? I tot el que vulguis, però jo no em vull veure un humà en forma de reno, vale? En plan, jo no vull veure o sigui, jo no la sèrie que has dit, no sé com es diu, i no l'he vista, vale? Però he vist tantes fotos de Chopper com si fos aquesta persona que ja sé quina dius. Llavors, jo crec que per aconseguir que una cosa sigui com adorable i mona, amb maquillatge jo crec que és molt difícil si estàs fent servir un actor que és una persona humana, saps? Amb CGI jo crec que seria com més fàcil d'aconseguir aquest efecte de no cartoon, però més mono. Però bueno, encara queda molt i, bueno, jo espero que tot vagi bé, vale? Tot vagi bé, ja està. Resem. I comptant les Vale. transformacions, també. Que Clar, clar, és que els viste és com Monster mateix. Points, tio. Com fas els Monster Points amb un actor amb maquillatge, tio? No, no. No, això sí que Això sí hauria que de s'ha ser de fer... CGI, perquè si no... Bueno, igual els treuen, buah, és que no sé, quién sabe. No poden treure els Monster Points, tio, perquè si no tens mitja personalitat de Chopper. Ja, no sé, a veure què fan. Bueno, veurem. Vamos viendo. Vale, com estàvem dient, tenen la reunió aquesta exclusiva, el Mr. Terç està pues, sent aliment dels cocodrils. Que això, bueno, paral·lelisme a Coda, no? Que es diu Crocodile, el dolent, i té una peixera amb cocodrils. Jo crec que això és Desarrollo de personaje. Això és molt, molt, molt bèstia. Em sembla un procés d'escriptura impressionant. Vale, aquí sí. Quan arriben a Rainbase, el que són els Mugiwara, la tripulació es divideix en dos grups, que eren Nami, Usopp, Zoro i Luffy, que són els que entren al casino, i Sanji, Vivi i Chopper es queden vigilant fora. Llavors, els que entren dins del casino, i Smoker, perquè també entrava Smoker al casino, són capturats per Crocodile, que molt bona, això, però bueno, els També et dic, és foten... que vaya 3. És que fots a 3 allà dins, tio, pues què ha de passar? Bueno, que els captura Crocodile i els foten una gàbia de Kairoseki. Que això em sembla molt guai perquè no, o sigui, a Punt Hazard, quan estava Smoker i alguns Mugiwara potser capturats a la gàbia, estava també Luffy, perquè no recordo les vegades que han capturat Smoker juntament amb algun membre de la tripulació de Luffy. És com, no sé si és un cliché, però Potser si em sí. donessin €1 per cada cop que ha passat no em faria ric, però ja és estrany que hagi passat més d'una vegada. I realment mola perquè aquest acte d'aquí, o sigui, pot semblar una mica de relleno, però realment dona com molt més de sentit al que passa després, no? Amb tot el tema de Mr. Prince, que realment jo crec que és una de les
primeres, diguem, coses on dius goda, perquè realment és una cosa que et va construint a poc al llarg dels capítols i mola moltíssim, i crec que no hi ha cap personatge que tingui un arc semblant al que té Sanji durant Arabasta. A mi personalment la subtrama de Mr. Prince és una de les coses que més m'agraden d'Arabasta en general, perquè Sanji m'agrada molt, és dels meus Mugiwara preferits, i clar, a mi m'agrada molt aquesta cosa. I sí, és com quan comences a veure que Oda comença a cuinar a foc massa lent, o sigui, que no t'esperes venir aquest tipus de girs, no?, del guió. Però bé, també volia parlar que aquí és quan comences a veure les primeres interaccions amb Luffy i Smoker, que Smoker no és que odia Luffy, però veus el seu sentit de la justícia i tal, en plan, t'he de capturar perquè pues, és el meu deure, i Luffy en plan chilling, en plan, som bros. Me la Ahora pela. Me la pela. Sí, el Luffy... Solo me intentaste capturar y casi lo consigues, pero bueno, sin rencores. Sí, sin rencores. Però és això, tampoc el veu com una amenaça, rotllo, un Arlong, un Crocodile, un d'això, saps? O sigui, veu com que el vol capturar, però ell està de pana, saps? Sí. Ja, és curiós perquè si fos un altre personatge en la situació de l'Smoker, per exemple, imagina't que en comptes de l'Smoker hem trobat a la Otigi, que, bueno, òbviament, pues sí que els hauria capturat, però Luffy no estaria tan com calmat amb ell, saps? Estaria com, hòstia, jo a este tengo que derrotarlo. Ja sigui perquè té un rango major o què, no? Però és com Luffy veu la naturalesa. No, i sap que Smoker és un tio chill, tio. És buena onda. Bueno, doncs, quan estan ja capturats, Vivi no sé com ho sap, però no sé, potser la truquen o jo què sé. I és quan decideix anar... decideixen a rescatar-los. I aquí comença la típica de, bueno, capturem els Mugiwara i ara posem els suelos lava. En aquest cas no és lava, però comença a inundar tota l'habitació i el que és la clau de la gàbia se la dona al cocodril. Vale? Sí, en com... I els allibera els cocodrils. Llavors aquí penses, hòstia, Crocodile, ja sé que... Sí, queda molt guai, queda de pel·lícula, ets el puto amo, vale? Ets un mafioso, el capo. Però no hagués estat com millor que t'emportis tu la clau, que ets com la persona més poderosa de tota la sala, però bueno. No passa res, perquè Crocodile sabia que després Mr. Prince es lluiria i després de fer això, no?, de donar-li la clau al cocodril, rep una trucada de Crocodile i diu, hòstia, qui serà? Jastel? No. Ha llegado el Durum. Ha llegado el Durum. No. Home, ara basta Ojos Durums. Ojos Durums... Buah, hauríem de fer tier list de on fotrien els millors Durums de One Piece. Totalment. I el sushi Vale. a la Gyojin. Sí, hòstia, buah, però... No, tio. El llibre de recetes de Sanji no està, El llibre de recetes de Sanji no surt pel que sigui. No, hòstia, buah, que macabro. Vale, Crocodile rep un WhatsApp d'un tal Mr. Prince que diu que ha estat capturat a les afores del casino, no?, de Rain Dinders. O sigui, bueno, no li diu que... Li fa creure que ha estat capturat a fora. Llavors Crocodile diu, hòstia, això és aquí al davant, vaig a mirar la situació. Aquí Chopper crec que feia una de les seves, no? O sigui, es fa servir com... Esquer, es diu? En plan, senyora, és esquer. Sí. Molt bé, tio. Sóc el Jacint Verdaguer. I fa servir els seus poders humans per evitar que Crocodile entri al casino. I Sanji ja s'infiltra i intenta alliberar els seus amics. Llavors, derrota el Bananawamni. Hòstia, és veritat. Perquè els cocodrils aquests tenien forma de plàtan, tio. Que no ho recordava. I vale, quan el derrota expulsa la clau, però també expulsa una gran bola de cera, que era la bola que ha fet servir el Mr. C per protegir-se de ser digerit. Que aquest paio, ojo, té molts recursos. És el puto amo. Però aquí ja comença la creació del ultravillano, del Joker, perquè el Mr. Ciri està tan ratllat perquè el Crocodile li ha fet aquesta, bueno, putada, i llavors li dona la... Ah, no, espera, no, que ho estic mirant tot malament, que em pensava que aquí el Mr. Ciri ja acabava fins la polla del Crocodile, però tenia
O sigui, tenia esperit de venjança per venjança dels Mugiwara. Llavors es desfà de la clau. Bueno, Sanji li dona una pallissa i l'obliga a fer una còpia de la clau sense cap problema. Llavors, aquí ja sí els allibera a tots. Després d'aquest pas que no era necessari, els allibera a tots. Llavors, Chopper arriba amb el cangrejo mòbil, que es diu Tijeras, que és un amigo... O sigui, és que em fa molta gràcia la wiki, perquè vas mirant com coses que dius, què collons és aquesta penya, tio? Vale, ojo al dato. Recordeu que a Arabasta, quan arriben, es troben amb un dromedari o un camell que era pervertit? Sí. Que ja em diràs tu per què collons agafes un camell i li dones aquesta personalitat. Tu no te'n recordes, Aleix, que hi havia un camell? Cejas, no? El Cejas, sí. De... Vale. O sigui, a part de que és un camell, per començar, que ja l'Aro li dona una personalitat una mica rara, no? O sigui... És veritat. Violent, no? O sigui... Hòstia, però és un personatge que, en plan, és rellevant al final, perquè està amb la banda i... té però edat... actua com el meu tiet al sopar de Nadal, tio. Mira, ja, o sigui, el camell té... O sigui, hi ha uns llibres que suposo que ja els coneixereu, que són les Vibrecards, que aquí és on hi ha informació oficial, no? Que després potser hi ha alguns canvis, perquè l'Oda no pot supervisar-ho tot, però aquí surt el camell que es diu Matsuge, tenim grup sanguini F, altura 190 centímetres, va néixer el 17 d'agost i té 15 anys al debut i després el time skip 17 anys. Residència Desierto de Sandora i Estado Vivo. Sí, Estado civil. Estado civil vivo, tío. Ai, Dios. M'encantaria que tornés en algun moment, tio. Bueno, sí, com si això venia perquè Chopper arriba amb un cranc enorme que és amic de Matsuge, el camell. O sigui que el dromedari i el camell tenien el contacte aquest, li va passar el Chopper i llavors el veure de rescatar és com, està molt ben filat, saps? Perquè dius, qui collons es faria amic d'un cranc? Pues un altre animal, evidentment. I crec que el cranc també era un pervertit, o sigui que jo crec que era com un cercle de pervertits. De pajeros, sí. A la basta, isla de pajeros, sí. Bueno, mentre estan fugint, Crocodile intenta com rescatar, ¿vale? Perquè es pensa que coses que no són. Intenta rescatar Vivi del cranc, però llavors Luffy la salva. Ah, no, espera, Crocodile, vale, nada. Que està en el meu cap era Smoker. Vale, Crocodile intenta, bueno, capturar Vivi, Luffy diu que no. Vale, ¿quién es salvado por Luffy? ¿Quién se deja llevar? Però, a veure, els de la wiki no saben escriure. Jo no sé parlar, però aquests no saben escriure. O sigui que tanta culpa meva no és. Diu, Crocodile tracta d'arrebatar Vivi del cranc, però és salvada per Luffy, qui es deixa emportar per Crocodile. Vale, és que no recordava això. O sigui, és Luffy qui es deixa emportar per Crocodile. Llavors els hi promet reunir-se a la capital d'Arabasta. Crocodile diu que Luffy... Li diu a Luffy que només durarà 3 minuts. Plan, pendejo, no dura nada. Le dicen mucho. Luffy ataca Crocodile, però després... Bueno, això és molt important. És com primera lluita de Crocodile versus Luffy. I aquí ja estem descobrint el que són els poders de les Logia, que estan trencadíssimes. Luffy intenta colpejar Crocodile, descobreix que no pot, perquè és sorra. I Crocodile també fa una mica d'exhibició de les seves habilitats, perquè també podia... M'agrada molt aquesta habilitat, que et pugui assecar com el cos, o sigui, que et tira sorra i et deshidrata, que això és una barbaritat, em sembla com super loco. I llavors li asseca el braç a Luffy, Luffy pren aigua, perquè tenia un barril que li van donar abans, i després que passin 3 minuts, com va dir Crocodile atravessa el pit de Luffy amb el seu Garfi i l'envia doncs, a unes sorres d'aquestes que xuclen, no? Cap a dins. Llavors ve Miss Sunday, després que Crocodile aspiri, i salva Luffy. Què us va semblar aquesta lluita a vosaltres? A mi em sembla com primera presa de contacte amb un Shichibukai i pendejo no dura nada. Bàsicament. Bueno, a ver, primera presa de contacte. Mihawk no, però sí. En sèrio, sí. I és molt bona. I, a veure, clar, jo no me'n recordo què vaig sentir quan ho vaig veure. O què sentiria algú, no? Quan veu això per primer cop, però és com, hòstia, com li guanya Luffy a este, no?
No, o sigui, és una pallissa en totes les lletres de la paraula i feia falta, o sigui, és Oda dient-te, això no serà tan fàcil com ha sigut fins ara, saps? D'arribar a un lloc, pagar-li hòsties al dolent de turno i anar-te'n a la següent guia, no. Aquí t'hauràs de guanyar i hauràs d'utilitzar el cap perquè el paio aquest és literalment una persona que ha lluitat 20 anys més que tu, saps? Total. Sí. Després també, quan estem acabant el capítol, vull parlar de com... O sigui, una cosa que no és que no m'agradi, però em sembla com una aliada de cara a futures lluites i tal. Perquè aquí, o sigui, Crocodile és un personatge que jo fins fa poc no el considerava com un tio que és com dels més forts de la sèrie, perquè literalment Luffy se'l carrega super aviat i després, clar, et trobes a personatges que estan més avançats en la trama i són més dèbils que Crocodile. Llavors, clar, a mi em costava... Bueno, ho estic parlant ara, eh? Vaig dir que ho parlaria després a acabar la sèrie, però... O sigui, el programa, però ho dic ara. Que després Luffy es troba amb personatges que són més dèbils que Crocodile i se'ls carrega igual, evidentment. Però clar, això en tema de power scaling i tal, jo pensava que, pues, bueno, aquestes persones no, o sigui, són més poderoses que Crocodile perquè han sortit com més tard de la sèrie i que Crocodile és un panza. Però és que ara, clar, te l'estan fotent amb Cross Guild, que està fent aliança amb Mihawk i que es tracten, bueno, de tu a tu, evidentment, Mihawk és més fort, però es tracten de tu a tu i es respecten, no? I dius, collons, tio, o sigui, el paio està fort, però va aparèixer en un moment com molt aviat. Va ser una mica el cap de turc, no? Igual que quan jugues a Pokémon la primera vegada i apareixes con un Squirtle al nivell 7 i has de guanyar un líder de gimnasio, pues Brook és el crocodile de Pokémon, saps? O sigui, al final Sí. és un paio que te l'han de posar en algun moment perquè tu sentis que has donat un pas més però que realment no et flipis, saps? I per exemple, aquest crocodile pot lluitar-li de tu a tu a un vicealmirant de Yonko, jo crec. Potser guanyar-lo no, però competir-li jo crec que sí. Sí. Sí, jo crec que sí. Ara mateix, sí. Home, si no, vaya decepción, ¿no? Pero, a ver, a Marineford pelea contra Doflamingo. Contra un... A ver, contra un Katakuri no li guanya, crec, No, però no guanya, li però... dona peleita, crec. Pues no ho sé, eh? És que no ho sé, és que té una lògia, tio. I la sap fer servir molt bé. Sí, suposo que estarà despertada a estas alturas. Clar. Sí, segur, perquè de fet és ell el que fa el comentari. No sé si us en recordeu, però els despertats dels fruites del diable surten després en aquest combat que comentàvem ara, que diu que es fa l'explicació de que hi ha persones que quan dominen tant la fruita poden treure-li doncs, tot el seu poder. I bàsicament és un... Ni me'n T'està dient que es recordava que poden ho despertar, explicaven o aquí. sigui, si t'ho està dient ell, ja entenc és perquè l'ha pogut despertar. Joder, pues no ho recordava. Sí, ho diu. De fet, és Crocodile el primer que diu que es poden despertar les fruites. És De un manera velada. detall... És un detall molt guai. Que ho digui, a més, un Per què no el usuari de Logia. desperten al combat? Mola que ho digui un usuari de Logia, que és com el tipus de fruita de les quals coneixem molt poca informació sobre els seus despertars, saps? O sigui... I després, bueno, o sigui, una mica parlant d'això de despertar lògies i tal, Arthur va treure un vídeo que parlava de l'últim capítol del manga, on segons ell explica que Kizaru ja té la seva fruita despertada i explica per què. No vaig veure el vídeo perquè pues, no el vaig veure, però segons els seus arguments moltes persones es van deixar convèncer i me l'he de mirar perquè, no ho sé, em semblaria com una mica estrany que surti com una logia així despertada i que tu com a lector no te n'adonis, perquè jo crec que la gràcia d'això és que diguis, hòstia, que guai, hi ha una logia que està fent servir poders que s'ha despertat. No que estigui despertada i que tu no te n'adonis, perquè en el meu cas no ho vaig pensar. Però bueno, hi ha un vídeo d'Arthur que explica per què creu això i, bueno, pues, si us ho mireu, jo crec que segur que està guai. I... Echaremos un ojo. Sí, Sí. Que diu Arthur, atentos, tots. atentos. Bueno, després això, que Luffy és rescatat per Robin, que, bueno, que és Miss All Sunday,
Què passa? Que guai, Doncs bueno, com mola. sí, bueno. Què passa? Sí, aquí és com fan servir una pipi falsa, no? Els agents oficials estan a l'espera de Vivian arribar i atrapar-la, però veuen com arriben 6 persones encaputxades, vale, que estan muntades. Cada una muntada en un miembro del escuadrón. Hòstia, los superpatos. Vale, és Sí. veritat que hi havia un esquadró dels ànecs aquests, que eren els bros de Karoo. Vale, sí, ja recordo. Vale, que estaven aquí, bueno, cadascú en un pato mòbil i estaven encaputxats. I, bueno, que no sabem qui és Vivi. Està guapíssim, això, també. És una cosa que em fa una mica de por veure com adapten tots els ànecs aquests, que en teoria van a tota hòstia, però realment és divertit perquè inclús també tu com a espectador no saps quin de tots és Vivi, saps, en aquell moment. Perquè, I de veus com es van fet, separant i la no ho la saps. Vivi real estava amagada rere una roca i va esperar que els Mugiwara pues, guanyessin temps, no? Aquests Sí. ja quan es van apagar amb els de Barret Rewards i tal, no? O Sí, no? sí, és just abans Vale. d'això. Sí, jo crec que mola. els superpatos aquests, jo crec que seran rotllo com un xocobo del Final Fantasy VII. O sigui, són força similars, són com pollastres que es fan servir o sigui, com a muntures i van molt ràpid. Però bé, després d'això, cadascun dels Mugiwaras per fi tenen els seus versos. Chopper i Usopp tenen la baralla amb el gos, que no és un gos, sinó que és una pistola amb una fruita de gos. No, que era contra el gos i el Miss Merry Christmas. Mira, I fixa't sí, que o aquí sigui, és un 3x2, gairebé diríem, el de l'Usopp i el Sí. Chopper. Sí, Sí, realment sí. és un 3x2. Que sigan hablando de Usopp, del gran capitán Usopp. És una molt bona pelea, esta, en veritat. És la polla, Sí, tio. molt divertida. I a sobre ara és el primer arco així que podem tenir versus per tothom. És algo que ojalà és més difícil ara mateix perquè hi ha molts membres, però ojalà es fes més, no? Sí, aquí està De fet, molt els guai versos perquè... estan molt ben parits. O sigui, estan molt ben parits, molt millors que els de Wano, per exemple. O sigui, dona la sensació de que en tots els versos hi ha una estratègia, ho passen malament i milloren o donen una millor versió d'ells mateixos per guanyar el combat. Ja no tant per power-up, sinó d'optimització de poders i d'habilitats. I jo crec que això és el que fa tan especial també aquests versos, que si ho compares amb els de Wano, a vegades a Wano és una mica, bueno, doncs me converteixo en el cas de Nico Robin en una forma que porto 2 anys preparant i me la pela una barbaritat. Però aquí sí que tiren més ingeni i una mica se les apanyen. Sí, perquè en aquests versos, tio, són lluites que són pràcticament lluites a mort. O sigui, quan acaben de lluitar, els Mugiwara estan pràcticament morint-se. Vull dir, estan patint un munt i per poder guanyar han hagut de fer servir tot el que sabien i inclús fer servir tècniques que no havien fet servir mai. Però és això, aquest com efecte de que podrien perdre, que estan a punt de morir, que s'estan dessagnant, que no es poden tornar a aixecar, són coses que impacten molt i et fan creure que estàs mirant una batalla realment molt important. No és que les de Wano, perquè bueno, estem dient Wano per no dir qualsevol altre arc, però com és el que Sí. tenim més recent, mira, perquè a Wano, tio, tens un Jinbe contra un Who's Who, que la veritat és que jo no estava patint pel Jinbe, més aviat estava patint pel Who's Who, perquè estava rebent una pallissa escatològica, tio. A més, que el Jinbe és que ni és d'espantina, o sigui, és que li Que va, clava que una va. pallissa, tio. I també... No. No, és que s'hi acaba bé. El Frankie contra el Triceratops sí que estava com una mica més igualat, però al final Frankie guanya i tampoc és que li hagués fet molt de mal. I no sé, és que ja... Bueno, potser... Rosa mateix, inclús. Ja, o sigui, el Robin contra Black Maria sí que em va semblar, no sé si igualat, però sí que em va semblar molt més guai perquè aquí la Robin va patir un munt, perquè va rebre molt de mal i també perquè tenies el Sanji d'hostatge, o sigui que no era el mateix, no? Però clar, per això dic que els versos de la Basta són diferents i realment tenen aquest efecte molt més potent perquè són lluites que són molt més intenses. Vull dir, exigeixen com un sacrifici molt més important
per part del Mugiwara. Molt semblant al que fa Zoro contra King, a Wano. Sí, és aquest tipus de lluita. Per això la batalla de King contra Zoro mola molt perquè Zoro literalment veu a la mort. És que això ho diu tot. Sí, sí. I a més també tornant a aquests combats, jo que és això, els veus amb ferides molt lletges. Veus a Nami que li punxen el peu, veus a Usopp que li trenquen el nas, veus a Zoro que arriba un moment que inclús com activa una espècie de haki d'observació en certa manera quan li cauen unes pedres al damunt de lo cansat que està i que se li mou el cos sol. Tens inclús la de Sanji, que potser diríem que és la més neta, entre cometes, però que tot i així és un combatón amb les cames, que jo crec que no hem vist un combat tan espectacular amb les cames per Sanji, o sigui, per rival, bàsicament, que són uns versos molt, molt, molt xulos i ja estan a l'alçada d'aquest arc. Jo crec que també el fan, per això el fan tan màgic, també, perquè veus uns rivals que tenen fruites del diable, que tenen poders, que realment són un repte i mola molt, no? La sensació aquesta de que cadascú és la primera vegada que cadascú lluita com en un costat diferent, et posen un mapa, et posen doncs, uns versos aïllats en cada diferent zona i mola molt la sensació de quan et posen al final del combat qui guanya, és com una sensació de dir, hòstia, s'ho han currat de veritat. Tal qual, perquè per exemple, mira, en el versus de Sanji contra Bonkurei tenim el fet que Bonkurei es fa passar per dones, o sigui, es disfressa de dones i això pues, fa que el Sanji no li pugui pagar, però després el Sanji veu que el Bonkurei només pot atacar-li quan és ell mateix. Llavors el Sanji comença a estomacar-lo i el Bonkurei no té cap altre remei que defensar-se i aquí ja comencen les puntades de peu que molen molt. Després, a la batalla de la Nami contra Miss Doublefinger, la Nami no és una persona que tingui un poder de combat que sigui com rellevant, o sigui, un poder de combat físic, vale? Que no sigui un poder que diguis, hòstia, ets el Zoro, ets el Sanji, no. Aquí és quan rep, per exemple, el Climatacto, que li va fer l'Usopp, i aquí no s'havia fet servir. O sigui, la Nami va haver de mirar el manual d'instruccions mentre estava lluitant, tio. Que em sembla una borrada. Ja, i on així guanya, I encara així guanya. Però mola molt, perquè aquí ja la Nami obté una eina que li permet doncs, no, o sigui, estar a la part amb els seus rivals i poder derrotar-los. Perquè, si no, sí que pot oferir moltes coses la Nami, però en lluites necessitava doncs, més recursos. I després a la lluita del Zoro contra el Mr. One, tio, aquí també estava molt guai. Perquè el Mr. One era qui tenia la fruita de l'acer, que era la supa, i Zoro no podia tallar l'acer perquè encara no tenia el haki desenvolupat. Però tot i així, o sigui, el talla, perquè fa servir l'estil d'una sola espasa, que és quan el talla. I aquí entenc que ha fet servir haki o alguna cosa així, però també ho fa molt, molt al límit. Sí, bueno, i és això que dius, posar al límit la seva força i la seva habilitat, no? I provar-se ell mateix. Una mica com el que va passar amb Mihawk. Si no puc guanyar aquesta pelea ara, és que no puc complir el meu somni. És com una piedra, realment, tallar l'acer. Li falta ara el diamant. A ver cuándo. De fet, ho diuen, no? En aquell moment en acabar el combat, no? Diu, he tallat l'acer, ara el proper és el diamant, no? De fet, ho diu el mateix això i mola molt aquest combat del Zoro. Jo crec que no és conya, jo crec que és potser King, com has comentat abans, Kaladin, però King i Mr. One jo crec que són els dos combats més exigents pel Zoro, més enllà de quan rep tot el mal de Luffy a Thriller Bark. Sí, jo crec que són encara potser més durs que Zoro contra Kaku. Que sí que Sí. va ser una lluita molt, molt guai, o sigui que et pot agradar més. A mi jo crec que m'ha agradat més pel que fa a la coreografia i tal. Però jo, no, o sigui, no, va patir tant, però no tant com aquí. O sigui, no és el mateix. En parlarem un altre dia, si voleu, però a mi, per exemple, la de Kaku sí que em prometia molt més o m'esperava molt més del personatge del que al final va donar de sí, no? I crec que Mr. One
tu quan el veus, jo tampoc confiava en que li donés tanta guerra al Zoro. Però em mola molt que sigui un combat que l'únic que ha de fer Zoro és aconseguir-lo donar un cop, saps? Amb un cop guanya, però ho ha aconseguit allà. És un concepte que mola moltíssim i m'agradaria que en el cas de que hi hagi el repte aquest del diamant, doncs que vagi una mica així també. Sí, això és el que dius, que et presenten el Mr. One com un tio que no el coneixes, però que després demostra les seves habilitats i et guanya molt de respecte, saps? Però clar, és un tio que va per fil baix i tu no t'esperes que pugui oferir una lluita d'aquest nivell. I bé, un cop que acaben aquests versos, és quan Koza arriba al palau per exigir a Cobra que es rendeixi, però llavors descobreix el tinglado. En plan, diu, hòstia puta, lo que està passant. Crocodile li diu al Koza que, bueno, pues, que el seu pla és bàsicament esclatar la plaça central amb una bomba atòmica, ¿vale? O sigui que no se raye mucho. I també li revela les seves veritables intencions, que és la de trobar la ubicació de l'arma ancestral, que és Pluton. I tu et quedes aquí amb la cara del Mati i dius, no sé què és Pluton, no sé què és una arma ancestral, però té un nom tan guai i tan xulo que segur que és una de les coses més interessants de One Piece. I, hòstia, encara no sabem com és Pluton. Sabem que estarà basta, però, ojito. De fet, podem fer aquí una mica de teories, inclús. Sí. Què és Pluton? O sigui, no sabem què és encara. No en tenim ni idea. O sigui, què és? Potser... És que no ho sé què pot ser. O sigui, realment, no hi ha teories al voltant d'això de què és Pluton. Sí, o sigui, però ara no em ve cap teoria, però, tio, encara que no puguem ara mateix teoritzar sobre què és Plutó, m'encanta que estigui a Arabasta, o sigui, això t'ho confirmen, i Sí. això és una cosa que és així, és certa. I és com quan vas a Wano i dius, hòstia, aquí hi ha un Road Poneglyph, també hi ha una arma ancestral, i després quan acaba l'arc et porten a on està el Poneglyph i on està l'antigua Wano. Aquí a Arabasta deu ser com una cosa similar. O sigui, tu ja has viatjat a Arabasta, però no has visitat aquests espais que són super secrets, que et revelen secrets del segle del 8 i on és l'arma ancestral. O sigui, que hi ha coses que encara se'ns han de revelar i en tinc moltíssimes ganes. Perquè és com, no sé, descobrir els secrets més profuns d'aquest país. Ja ves. Espero que si algú està destinat a revelar aquesta arma, sigui la Vivi i sigui una manera espectacular de fer que torni amb la banda, d'alguna manera. Estaria molt xulo. Perquè, o sigui, descarteu completament que tornin, no?, els Mugiwaras a Arabasta. Per tant, hauria de ser Vivi qui s'encarregui, no? Jo ara per ara descarto que tornin a Arabasta. Yeah. Potser després tornen rotllo al final de la sèrie i tal, però no ho sé. I de fet la Vivi no sabem on estaran ara. No sé si... La Vivi no volia trobar el Luffy? Sí, bueno, no sé si trobar-lo, però està molt guapol i no sé si tenen moltes opcions de viatge. És que no recordo si va dir a la Vivi que volia trobar el Luffy per estar com protegida, o, bueno, estar amb la banda, bàsicament, perquè ara no podia tornar. Però si torna a Arabasta, jo vull veure això. O sigui, vull veure com la Vivi... És com una sentència de mort per ella, realment. Ja. No? Així que... A veure què fan. No ho sé, és una cosa que està molt en l'aire, o sigui, no teoritzaré perquè no tinc res amb el que pugui fer una teoria. I després d'això, bueno, després que Crocodile digui lo de Pluton, ja comença el versus de Luffy contra Crocodile, que aquí, bueno, és quan el Luffy es tira un barril a sobre, amb aigua, llavors sí que pot colpejar a Crocodile, que és com haki de hacendado. No tinc haki, però sí que tinc un barril d'aigua, o sigui que si me'l tiro a sobre podré lluitar amb tu igualment. Però bueno, Crocodile es recupera fàcilment d'aquest cop de puny, agafa el Luffy pel coll i li seca tota l'aigua. Que això, pues, com he dit abans, em sembla un poder molt, molt guai. I nada, el deshidrata i el tira pel precipici del palau. Llavors diu, hasta luego. Per sort,
les bombolles d'aigua que Luffy va tirar abans del seu cos, perquè això és una cosa que fa, el tornen a rehidratar quan cau i torna a lluitar. O sigui que, bueno, pues, de recursos en té molts, el Doraemon ho pot tot. No, I és una aquí, opció creativa. Està bé. opció creativa, opció creativa. No és guionazo, no és guionazo. Què més? Bueno, aquí Tashigi informa als seus homes que el seu nom real... O sigui, que el nom real de Miss Sama és Nico Robin, que té una recompensa que te cagues, i que quan era una nena va fer un genocidi, bàsicament. O sigui, va ser la responsable de que 6 vaixells de guerra s'enfonsessin. Tot això culpa d'una nena. En fi, no toman por culo. Muy buena, Tashigi. Muy buena. Aquesta pava està alienada, bàsicament. O sigui, és literalment la definició d'estar alienat, tio. A sobre pels teus jefes, eh? O sigui, toca't la polla. Tashigi s'enfrenta a Nico Robin, però Nico Robin, pues, li diu, mira, eres una Se pringada. la pixa pel que sigui. Se la pixa perquè és una pringada l'altra, tio. I nada, se'n va a la tomba dels reis, amb el rei Cobra, que té un nom molt guai, tomba dels reis. Després ja veurem què passa. Vivi, Pell, que Pell pues, no arriba a ser tant la cabra com Helmepo, però ahí, eh? O sigui, aquest paio també el considero MVP de One Piece. Podria haver salvat a Hiroshima i Nagasaki tranquil·líssimament. Hòstia puta, ¿Por qué no lo tío. hizo? No. Oh, Dios, nos van a chapar esto. Bueno. Vale. Vivi i Pell estan ja amb la tripulació, es separen per trobar la bomba, no la troben, que era quan cadascú dels Mugis va a un terrat i diu, vamos a buscar la bomba. Bueno, no la troben. Quan falta molt poc temps, Vivi veu que hi ha un canó enorme a la torre del rellotge, al Big Ben, i Zoro i Sanji Chopper, doncs això, pugen cadascú un pis. Pell és derribat per... Digues. Que no s'acaben els membres de Baroque Wars, saps? O sigui, tu veus aquells paios aparèixer allà i dius, qui són aquests? O sigui, què és això? Ja, compren les places, tio, semblaven manifestacions. Manifestacions de l'1 d'octubre, tio. Digues, Adri. No, que hi havia oposicions per apuntar-se a Baroque Wars. Buah, Eren fàcils. Sí que, pues eran fáciles, eh. A mi me cundiria. A mi sí, però si saps que el teu jefe és un Shichibukai, no sé jo, però bueno. Bueno, oye, protección del gobierno, ¿qué más quieres? Ah, pues ja està. Bueno, després d'això hi ha alguns versos. Pell és derrotat per Miss Father's Day, que Miss Father's Day era una persona que no és un father, de fet, era com una pava que anava disfressada de granota, en plan... Bueno, granota, sí, és una cosa molt rara. No cal que ho veieu. Bueno, Pell cau medio derrotado. Després, bueno, aquí cadascú fa la seva, no? Per intentar aturar la bomba. Per la Nami crea una corrent d'aire amb el clima tacto, vale? Amb Usopp, que surt volant amb Vivi, que la porta a l'esquena, l'emputja, i Sanji i Zoro emputgen cadascú a un pis, fient-se a dalt per a qui arribi a dalt, la Vivi, vale? O sigui, és una fumada típica. Llavors la Vivi arriba al canó, derrota Mr. Seven i a Miss Father's Day, però veu que en el canó hi ha una bomba que esclatarà encara que no sigui disparada. Dius, hòstia, això és un problema. I aquí ja arriba el moment pel qual tots estàvem esperant, pel qual vam escollir fer Ara Basta per la review d'aquest programa. Diu la Vivi, morirem tots, no podem aturar aquesta bomba perquè no tenim prou poder. Però no, arriba Jesucrist encarnat, arriba la cabra... Després de 28 trets, 25 patades sense mitja ala, després de que Nico Robin l'hagi levantat, és igual. Això ni barba blanca, xaval. Arriba el nostre salvador i senyor, Pell, que agafa la bomba i se'n va volant al cel. Vuela alto, Pell. Vuela alto. Però jo què dius? No és que la solti, saps? Que la solti i exploti la bomba. No, és que l'aguanta mentre explota, tio. Que dius, bueno, si l'hagués soltat o l'hagués llançat, dius, bueno, encara. Però el paio l'aguanta fins al final, eh? És que
Se la menja. I després cau. Cau Hòstia. des de l'altura. I cau. No, home, no sé si caure és la paraula apropiada. Jo crec que la bomba va enviar a prendre pel cul, tio. També, segurament. I ja després va caure. No sé com el vam trobar, però una cosa, tio, que estava pensant, imagino que el Pere agafa la bomba, tio, surt volant i diu, hòstia, com pesa aquesta bomba i la deixa caure sense voler, tio. Ara basta. Clar, esa és otra. És una bomba gegant, per agafar-la, tio. I poder volar amb ella, clar. És que... És que no sé si és efecte Mandela, però jo recordo com que el Pele era molt petit i la bomba era una cosa Sí, brutal, era molt tio. petit el pèl. Però, bueno, hòstia, és que m'encanta, tio. Vale. Però encara crec que no ha explotat la bomba, o sí, no ho sé. Però bueno, per mi és el moment que més gràcia em fa de tot l'arc amb diferència, tio. Vale, després de que la cabra es sacrifiqui temporalment, perquè a One Piece els sacrificis normalment són Sí, temporals, tranquils. no patiu, Nico Robin i el rei Cobra arriben a això, a la tomba dels reis, i es troben un poneglyph, que en aquest moment pues, mola molt, perquè hi ha unes interaccions molt interessants sobre les quals s'han fet moltes teories. Vale? Crocodile arriba a aquesta tomba i li pregunta a Miss All Sunday, Nico Robin, que li expliqui que posen el poneglyph perquè Crocodile no sabe leer, no fue al cole. Nico Robin l'enganya a Crocodile. Li diu que aquí posa la història d'Arabasta i Crocodile l'apunyala amb un garfi. O sigui, amb el seu garfi. També. Vale? Perquè, clar, literalment t'està enganyant a la cara. Pues, bueno, lo que hay. El rei Cobra provoca una destrucció de la tomba per intentar guardar els secrets, vale, del seu país i que no acabin en mans de Crocodile. Però Crocodile li diu, me la pela, puc escapar fàcilment amb el meu poder de la sorra, però el Luffy... però el Luffy torna, vale? O sigui, torna a barallar-se amb el Crocodile perquè ha baixat en aquesta tomba que s'està destruint. Luffy està xop de sang, un líquid, i torna a fer-li mal a Crocodile, perquè està com envoltat de... O sigui, no és aigua, però la sang serveix igualment, segons One Piece. És un líquid. I a més, aquesta sang també li permet fer que la sorra sigui més dura. Llavors Crocodile aquí decideix matar Luffy i envenena el seu garfi. I aquí ja comença el versus. Està guai. Com recordeu aquest versus? Jo el recordo com molt interessant perquè es desenvolupava com en un espai molt tancat. Sí, Sí, i molt emblemàtic, realment. No sé, jo me'n recordo sobretot perquè he vist i mola, la veritat. Està guai. És bona pelea. En plan... I a sobre el tema de que ja Luffy ja no té l'aigua per golpejar-li, però ha sagnat tant que compta com a líquid i pots fotre-li hòsties. Com molt badass, no? I a més també ja és interessant perquè a part de que cau tot a trossos, hi ha per un costat el rei Cobra i crec que no sé si està Nico Robin per allà, però són com dos elements que Luffy també té presents a l'hora de combatre Sash i realment també mola molt com tot i així queda una sensació de que està acabat. Crocodile té un últim gir amb el Garfi que realment mola perquè tu no saps ben bé l'abast que té el verí aquest, saps? I jo crec que és una batalla molt interessant que li dona diferents power-ups als dos personatges i tot i així jo crec que és un combat molt interessant i bueno, amb el cop final que bueno, el treu a passejar una mica. Se marca un pèl, no? Però Està silenciat, Però diu, no, clarament. Dic que una cosa molt interessant d'aquesta lluita és que quan acaba tot acaba com ensorrat perquè s'estava destruint aquesta cambra dels reis i amb aquest ensorrament el poneglyph doncs desapareix entre cometes perquè ja no s'hi pot accedir de moment. Sigui com sigui, l'única persona que té coneixements d'aquest poneglyph és la Robin i encara a dia d'avui crec que no sabem què collons posava, vale? I clar, realment no. tenim la teoria, bueno, potser ja es sap i ara jo no ho recordo, però jo crec que parlava sobre on estava Urano, o sigui, perdó, Plutó. Perquè si Robin, o sigui, Robin podria enganyar-la, o sigui, enganyar Crocodile de moltes maneres, però també simplement li podia dir que posava el rebat poneglyph si no era una cosa que fos massa perillosa, no?
Però és possible que en aquest ponègrif posés informació sobre Plutó i no li digués a Crocodile, saps? Clar, és que Robin va fent la seva, inclús ara que està a la banda, i va llegint els ponègrifs, però tampoc explica molt. O sigui, No. se lo guarda per ella, saps? No a males, però és com, bueno, li explico el Luffy el que posa i Dragón, saps? Llavors, Clar, en algun bueno, moment ho soltarà tot. Se dormirà, tio. però no està malament com a mesura perquè no es filtri aquesta informació. Perquè com menys cops ho expliqui, no es filtrarà. Ja. Sigui el Ara, i ponèglif que que hi havia a l'Aia realment- Gyojin, sí que sabem què posava, perquè és una rara ocasió on la Robin explica que hi havia, que era una carta de Joy Boy, em sembla, com d'agraïment, o alguna cosa d'aquest estil. Sí. Però Sí, bé, és que hi pia, també. a mi el que m'interessa d'això és que aquesta cambra queda ensorrada, però crec que l'única persona que coneix on estava l'arma ancestral, Plutó... Bueno, no, espera. Cobra va arribar a saber on estava aquesta cambra? Perquè jo no ho recordo, Cobra, jo crec que sí que ho sabia, Ostres, Vols dir? jo crec que sí. No Jo ho crec sé. que Cobra ho sabia. O què? Sí, potser no ho Vale, guai. sabia en aquell moment, però després d'estudiar com els documents que hi havia a l'arxiu reial, sí que ho va trobar, o jo crec que seria alguna cosa així, no? Vivi més o menys farà el mateix. O sigui, jo crec que ja ho sap Vivi. No sé. El que també m'he recordat ara, que bueno, és de fa rato això, però quan estan pel desert Luffy i companyia, que acaben d'arribar a la illa d'esta, i que en un moment, no sé si us en recordeu que cauen, Luffy, Zoro i Chopper hi ha una sala enterrada, i allí es troben un ponèglif que encara no sabien que era un ponèglif. És veritat. I al igual no era dels més importants, però és com, hòstia, hi ha un ponèglif por ahí En perdido. quin moment, això? Això, en la línia temporal és quan arriben a Arabasta una mica i estan pel Quan estaven al desert desert. anant del Yayu, del pare del Crozа, abans d'arribar allí. I es separen en un moment Luffy, Zoro i Chopper i cauen en un... Bueno, unes arenes. Vaja, no m'acordava. I sí que ara estava mirant que Pluton era el vaixell de guerra aquest que era com super avançat, no? En teoria, sí. En teoria. Però això no era el que estava a Wano? Pensava que era lo de Wano. A saber lo que serà. Està en tots lados. Vale. Ah, vale. O sigui que és possible que Arabasta... O sigui que el ponèglif d'Arabasta parlés d'un arma ancestral que no estava ni allà, que estava a Wano. No? Sí, de fet. Sí, tens raó. No, gaire seguir. Ah, vale, sí, Cobra sí que sap on està l'arma, tio. Pues que Vale, lo diga. vale. Creo que sí. Bueno, pues que lo diga. Ya no puede. No, ara ja. Per tonto, tio. Bueno, la lluita de Crocodile i Luffy es desenvolupa, que Crocodile volia enverinar Luffy amb el seu Garfi. Luffy esquiva, ataco, no sé què, bueno. A Luffy l'estomaca, està molt enverinat, però Robin li dona l'antídot i ja està. I no cal. Quina fira la Nico Robin, també. Sí, perquè em sembla que al final qui estava enverinada era la Nico Robin, però també li dona l'antídot al Luffy. Llavors la Robin decideix morir-se a ella perquè no tenia moltes ganes de viure, però tot i així Luffy salva Robin. Bueno, conseqüències de tot això, vale? D'aquesta lluita. Tashigi arresta Crocodile. Plan, uah, molt bona Tashigi, ets molt valenta. ja sobre, tio. Ets molt valenta. Sí que li treu el títol de Shichibukai. I Luffy i la seva tripulació són aclamats com a herois, no? En el palau. En plan, fan una festa grossa que ja tocava. Els d'Arabasta coneixen ja qui són els Mugiwaras, els hi donen les gràcies, cosa que està bé. I Bon Click crida la tripulació, vale? O sigui, és que em fa molta gràcia que després de que Sanji el derroti aquest tio torni en plan, bueno, somos amigos, vale? Però truca a la tripulació i els hi diu que... O sigui, li diu a Luffy que ha protegit el seu vaixell dels marines perquè eren amics, vale? Perquè el va amagar a Bon Curé. O sigui, és que és el puto amo, tio. La tripulació dels Mugiwara li dona a Vivi l'opció de viatjar amb ells si ella vol.
O sigui, bàsicament els estan dient a Bibi que sigui una nakama, vale? I li donen de temps fins al migdia. Llavors, els Mugiwara abandonen el palau i arriben al Going Merry on Mr. Chu els estava esperant. No sé què volia Mr. Chu, perquè aquí no ho posa, però ahí està. No, era Bon Kurei, vale, era Bon Kurei, vale, sí, ara ho entenc. Vale, bueno, els Barret de Palla i Bon Clay marxen de Rabasta sense Bibi, però hi ha un problema, que és que no s'han acomiadat perquè si ho fan de manera pública, el govern mundial sabrà que Bibi està liada amb els Barret de Palla. Llavors, què fan? Doncs llavors aixequen tots el braç esquerre on tenen la creu que van fer servir per distingir-se dels de Bon Kurei. I llavors la Bibi també... I el Bibi i el Karu aixequen el seu braç esquerre i d'aquesta manera s'acomiaden tots plorant perquè no es poden dir adeu amb paraules. I aquí acaba l'arco d'Arabasta. Que fort, eh? Awesome. És una mica Yamato, no?, tota aquesta situació, de la sensació de que ha de fer el discurs, però al final no apareix i tu et creus que tornarà a la banda, però al final es queda. És una mica Oda, no? Es marca la casa això de l'Oda. Se I queda. mola molt, tio, la Vivi. És un personatge guai. A vegades sí que dona la sensació que es solapava una miqueta amb Nami en les actituds, en les maneres de ser, però tot i així em semblava que li donava molt equilibri a la banda i hosti, jo crec que és un personatge que és molt estimat per la gent i si té tot aquest protagonisme que té la Vivi en aquest tram final de manga és també perquè la gent la demana i se l'estima molt. Sí. És Sí, que ha de no, tornar. però- Lo Si no em falla la... Però, a veure, parla tu. Perdó, no, t'he dit, si torna a vivir també ha de tornar al Karue. El vaixell estarà atestado, eh? Com? Que, en plan, la Vivi va amb el Karue. El Karu, sí. I dic que si torna al vaixell amb els Mugiwara, tornaran els dos. Que estarà ple el vaixell. No, jo crec que el Karu no cal. Me l'estimo, però... A veure, Que es quedi amb els seus amics, tio. con su banda. Si no, se llena... Hay overbooking. Però si no em falla la memòria, crec que els Mugiwara, o sigui, a dia d'avui consideren a la Bibi com una nakama. Només que encara no s'han pogut com tornar a reunir, saps? Sí. Sí. A veure quines dinàmiques tindria amb la resta, no? Que no ha conegut. Ja. Ja. Guai veure això. Que ja és molt més del que té Yamato, perquè Luffy li demana a Yamato que s'uneixi a la tripulació, saps? Però la resta de Mugiwaras, la gran majoria, o no la coneixen o no saben qui és, saps? Llavors, jo crec, o sigui, és com... no és que tingui més probabilitat, sinó que la tripulació en general considera avançant en la cama a Bibi que a Yamato. Digo, Perquè ho ha sigut, perquè Vivi ho ha sigut durant una època, saps? Igual Més que Yamato, segur. Sí. En fi, jo crec que ja està l'arc d'Arabasta, però podem fer una mica de xerrada abans d'acabar. No sé, teniu alguna cosa a dir ara? Jo volia fer menció en el que m'agrada i em flipa la manera en com entra Nico Robin a la banda. Pot semblar com molt bèstia, molt estrany, molt precipitat, però realment és una cosa que trenca fins tot el que s'havia vist fins ara en l'entrada a la banda i mola molt perquè, igual que en Vivi Nami sí que veies doncs, moltes coses iguals, mola com Nico Robin es desmarca en quant a personalitat, en quant a manera de ser i caràcter i li dona doncs, un punt molt guai a la banda. Em sembla acertadíssima l'entrada de Nico Robin. No sé si ho tenia planejat, si no, però em sembla doncs, un últim com, punt final a la saga que hosti, realment doncs, a mi em va fer molta gràcia i em va semblar molt guai que un personatge femení i molt directe entrés a la banda. Sí, estic totalment d'acord, perquè Nico Robin no és un personatge que sigui convencional. O sigui, sí que tots tenen com personalitats molt diferents i molt marcades, però Nico Robin és única entre els més especials, saps? Perquè la seva manera de parlar i de fer és com molt diferent i té com una energia de misteri i també de... És una persona de la qual saps molt poc d'ella, però tot i així confies en ella, saps? Perquè, no sé, et dona aquest efecte. I literalment surten d'Arabasta
Vivi no puja al vaixell i de cop surt la Nico Robin i diu hola, aquí està mi polla. I es quedaven tots flipant. I clar, Luffy està encantat de la vida. I al final el tio, sense que els Mugiwara volguessin, és probablement una de les... O sigui, és un dels nakamas més importants si parlem d'habilitats que puguin ajudar a ser el rei dels pirates. Perquè, digue'm tu, quantes persones poden llegir poneglyphs a tot One Piece? Ningú, Perquè, pràcticament. siguem sincers, sense, per exemple, sense Sanji pots arribar al One Piece. Sense Brook pots arribar al One Piece. Hi ha personatges que sense ells pots arribar al One Piece, però sense Nico Robin és que no pots. És impossible. Home, a veure, sense Sanji no sé, que Jo aquí dic- ningú sap cuinar. Clar, No sobreviuen, poca broma. Ojo, bueno, la veritat és que, a veure, jo vaig dir que tinc una agenda de Sanji molt important, vale? I ara he de dir que el cuiner és molt important, perquè pensa que en els viatges en vaixell s'ha de tenir una dieta molt equilibrada per no tenir malalties, que al final és una cosa molt habitual en els vaixells d'abans, que no menjaven i s'alimentaven bé i molts morien durant el viatge. Llavors, aquí tens un paio que no només cuina de puta mare, sinó que sap lluitar, és la persona, o sigui, és una de les persones més fortes de tota la tripulació, i a més, no tira cap tipus de menjar, o sigui, ho aprofita tot. És molt eficient. Y es buena persona. Sí, putero, però bona persona. Cada uno tiene sus cosas, ¿vale? Sí. No, però jo, no, o sigui, jo crec que tots són necessaris a la banda. Perquè tenen unes habilitats que, encara que no siguin els més forts o tal, són tan intel·ligents que poden treure partit de moltes coses. Per exemple, Brook li va robar a la cara el poneglyph de Big Mom, tio. Que ja em dius tu com un paio que no és que sigui molt fort, li pren un poneglyph a un Yonko. És que és una cosa que és... Joder. Això només ho podria fer el Brook. Mm. Perquè el Luffy diria una polla, jo m'he de pagar sí o sí. Sanji jo crec que no es pot transformar en fantasma. I No, tampoc pot emmagatzemar tot el coneixement del poneglyph, saps? Claro. Perquè el Brook el va amagar dins del seu esquelet. Que aún- És No veritat. sé. Tots tenen les seves armes i són molt importants, però sí, en aquest cas la Nico Robin és imprescindible entre els imprescindibles. Perquè l'única putada que el Sapphire Paul et buscarà, el govern mundial et buscarà i el papa de Roma et buscarà perquè vol els teus coneixements. Això és una putada, però és el que hi ha. La capacitat aquesta de llegir poneglyphs, que tampoc han sortit masses personatges, dintre de la sèrie que el puguin llegir. Per exemple, també et venien que Haki del Rei només el té poquíssima gent i l'han acabat tenint fins l'apuntador, però llegir poneglyphs sí que és una cosa que molt poca gent pot fer. Sí. De fet, abans a Wano gairebé, o sigui, gairebé tots no, però sí que els que feien els poneglyphs eren capaços d'interpretar-los, però aquest costum s'ha anat perdent a mesura que els shogunatos anaven canviant i tal, però clar, sí que hi ha algunes persones que estan com molt disperses, però Oden, per exemple, els podia Sí. llegir. El cas és que la Robin sí que va oferir molt, o sigui, tenia moltes coses a oferir a la banda, però a la vegada els Mugiwara li van oferir una cosa encara més important que les seves habilitats, que són les ganes de viure una vida plena. Perquè la Nico Robin sí que podia pues, estar a la banda i tal, però era una persona que estava trencada per dins. I gràcies als Mugiwara va rebre una família nova. Que això és una cosa que no té preu, encara que pugui ser la millor amb els poneglyphs, que tinguis molts coneixements de la història. Comparat amb el fet que tinguis unes persones que et defensin a mort, ja està, què més vols? És curiós, no?, com els personatges que potser, entre cometes, estarien més a prop o serien més propensos a aconseguir el One Piece siguin realment els que menys el busquen i necessiten, doncs, altres coses, saps? També és com en el cas de Barba Blanca o com en el cas d'això de Nico Robin, que ells realment podrien aconseguir el One Piece si volguessin, però ells volen una cosa que els ompli de veritat, que en aquest cas de Nico Robin pues, és això, pues, és tenir les ganes de viure i una família amb la que sentir-te segura.
Això m'encanta perquè és com una lliçó super important de la qual podem aprendre moltes coses. Perquè nosaltres com a lectors sí que el més important per nosaltres és el One Piece, però també aquí dins d'aquesta sèrie se'ns ensenya que de vegades hi ha coses que ens poden agradar encara més que aquests somnis que semblen tan atractius, no? Perquè Barba Blanca podria haver anat pel One Piece i competia perfectament contra Roger, però ell volia tenir una família, perquè no necessitava un tresor ni necessitava descobrir els secrets del món, sinó només volia una família. I clar, en aquest vaixell dels Mugiwara doncs teníem persones amb diferents somnis. Luffy sí que vol ser el rei dels pirates, però Sanji vol trobar-ho al Blue, la Nami vol ser navegant, cartògrafa i fer un mapa de tot el món. El Nico Robin no és que... sí que vol saber què és el One Piece, però no ser el rei dels pirates. O sigui que són dues coses que sí que s'obtenen de la mateixa manera, crec jo, però no és el mateix, perquè ella vol tenir els coneixements d'història. I no sé, tenen somnis que no són el mateix. I això fa que sigui com més ric. Més rica l'experiència d'aquest viatge. Són com capes, no?, que es van posant. Inclús tens el cas de Brook, saps? Sense anar més lluny, que ell simplement el que vol és trobar-se amb una balena, saps? Que pots dir XD, però realment Sí, doncs mola molt també com ha pogut donar la varietat als somnis. Que pots dir XD, però és que tal com t'ho expliquen, tio, em ja, sembla igual d'atractiu, bueno, igual no, però m'emocionaria igual que trobar el One Piece, tio. Perquè al final sí que el One Piece és molt guai i tal, però més important que retrobar-te amb un estimat que fa molt de temps que no veies. No ho sé, totalment. és com... Reflexiones molt, saps? Sobre el que és realment important. I al final jo crec que hi ha moltes persones a One Piece que han renunciat a... Bueno, o no renuncien, simplement no volen trobar el One Piece perquè s'estimen més estar envoltada de persones que estimen. I també I va això em molt sembla lligat, una lliçó molt bona. i va molt lligat també inclús a la personalitat dels mateixos personatges, saps? Per exemple, tu ja veus que Jinbe, ell el que vol és doncs, un objectiu això, com més madur, saps? Veus a Zoro, veus a Luffy, que són coses com ser el més fort, bàsicament, saps? I ser com una cosa, o l'Usopp, que són paios doncs, que volen ser els més forts, però veus gent doncs, més gran com Brook, com el mateix Frankie, com Jinbe, com Nico Robin, que són somnis que realment doncs, ja no són de ser el millor, sinó d'aconseguir una cosa que realment els hi doni una felicitat, saps? I en aquest cas amb el de Brook és pues, això, pues, de trobar-se amb gent, i crec que el de Jinbe, si no m'equivoco, també és això, que hi hagi harmonia entre Gyojins i humans, no? Sí. Hosti, el de Jinbe, se habla, però és dels més fotuts, realment. Sí. Acabar con el racismo, igual está Bàsicament, complicado. és que, joder, vamos, Trobaran això, abans el One Piece. total. És que, vamos. De fet, no sé si Jinbe pot fer el seu somni realitat si ens posem realistes en la seva vida. No és algo que es canvi en un any ni dos. Jo crec que acabar amb el racisme dels Gyojin i trobar el One Piece són dues coses que aniran de la mà. Però una no podrà complir l'altra, sinó que només trobar el One Piece podrà fer que el somni del Jinbe es pugui complir. No al revés. ¿Te basas en algo para decir eso? Sí, bueno, jo crec que el One Piece serà una cosa que farà que tot el món s'uneixi i, bueno, que puguin celebrar i que puguin compartir tots junts, saps? Llavors jo crec que això comporta que tothom se n'oblidi de les seves diferències sense importar el teu color de la pell, de quina raça ets o qualsevol cosa que no sigui important però que les persones se senten rebutjades, no? Per els diferents trets. Per això jo crec que només el One Piece podrà fer que el somni del Jimmy es pugui complir. Perquè necessites això, un catalitzador per poder portar a terme aquest somni. Ja veurem. Ja A veurem. ver qué sucede. Bueno, pues si ja estamos, jo crec que per avui donem finalitzat el programa. Us he d'agrair a tots els que ens escolteu. Si hi ha algú que ens escolti, poseu als comentaris un hola, un bon dia, un bona tarda. No sigueu tímids, vale? Perquè nosaltres us estimem molt. I ens veiem la setmana que ve amb, ara sí, capítol del manga
tornarem a veure Luffy contra Kizaru i això, un altre cop gràcies a tots i ens veiem la setmana que ve. Ens podeu seguir a TikTok. No, TikTok. espera, no, TikTok No, no. no. No, és broma, gente, és broma. Encara no. A Twitter i Instagram sí, però TikTok encara no en tenim, però algun dia en tindrem, sí que ens podreu seguir. I això, fins la setmana que ve. Adeu. Adeu. Adéu.